directe des de Vinceum, que és seu aquests dies del Festival Vilapensa. Un Festival Vilapensa, un festival del pensament que enguany està centrat en una temàtica com és la mort. Avui us oferirem per Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca la conferència Pot la intel·ligència artificial ajudar a superar un dol? Una conferència a càrrec del físic Ramon López de Mataràs i el psicòleg Xavier Montaner i moderada per la periodista Laia Paretas. A més, per streaming també us oferirem astúcies contra la finitud a càrrec de l'escriptor i professor de la Facultat de Comunicació Blanquerna, Ferran Sáez Mateu. Però abans d'entrar en matèria, el que volem fer és parlar amb el president de Vinceum, Joan Terrada. Bona tarda, Joan. Bé, una nova edició, una sisena edició del Festival Vilapensa. Com es presenta i com l'acull any rere any Vinceum? 6 anys, és fantàstic, és genial. 6 anys parlant de filosofia a Vilafranca, triomfant, omplint, amb milers de seguidors, que ens va portar la pandèmia a dir, hòstia, com ho fem? Fem-ho per Penedès Televisió. I fixa't quin resultat ens ha donat, de milers i milers de persones que ens segueixen en directe, que després el veuen en diferit, que ens segueixen per streaming, més totes les persones que assisteixen aquí. Qui ens tenia que dir que 6 anys després estaríem, doncs, gaudint d'aquest moment, d'aquest èxit, d'aquesta fantàstica resposta, de gent jove, de gent interessadíssima en un tema com és la filosofia, no? Que sembla, ai, no sé, què cony no sé. Tu prepares una cosa guapa, maca, agafes un programa que dius, companys, que això val la pena, i la gent et segueix. Si ho fem ben fet, si ho preparem bé, si li posem ganes, il·lusió, i el producte és maco, coita tu, la gent et segueix sempre, funciona. Per això, com es marida, no?, un museu de les cultures del vi amb un festival del pensament, de filosofia, no? És difícil de creure, però és així. És la filosofia més maca, la pots trobar dintre d'una copa de vi o dintre d'una copa de cava. Hi ha molta filosofia allà dintre. Quines maneres de més àmplies, no?, de degustar un vi, quines tonalitats, quines coloracions, quins gustos, quines aptituds li trobarem. Doncs el mateix que amb la filosofia. Què és la filosofia si no estudiar un producte i veure, doncs, quines diferents tonalitats, quines capes, quins diferents gustos li podem trobar. Parlar de la intel·ligència artificial que ens pot suplir fins i tot quasi físicament ja, a on estem arribant, que ja es pot escriure llibre, que poden parlar com si fossis tu i tu ja fa anys que no hi ets, que ja has marxat. És tan gran la temàtica d'aquest any. Per fi, després de 6 anys que ens hem atrevit, dius, va, parlem de la mort, no? Quan és la temàtica quasi principal que hauria de tenir, com no, un festival de filosofia. No li hem de tenir cap por a la mort. És vida el que tenim i l'hem de gaudir al màxim. Així és, Joan, doncs desitgem molt d'èxit en aquesta 6a edició del festival. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ànim. I bé, nosaltres us deixem amb aquesta conferència que us hem comentat fa un moment. Pot la intel·ligència artificial ajudar a superar un dol? Per Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. I recordeu, podeu seguir també per streaming astúcies contra la finitud. Bé, jo estaré dret, assegut, si no ho sap greu. No saltaré, en tot cas, perquè em fa por trencar-me una cama. Bé, mireu, jo començaré amb una frase de ni més ni menys que de Martin Heidegger, no? Que al començament no s'entén què vol dir, però que després intentarem que s'entengui, no? Aquesta frase diu: el tràgic no és que les coses passin, és a dir, transcorrin. El tràgic és estimar-les com si no passessin. Repeteixo. El tràgic no és que les coses passin, que les coses transcorrin. El tràgic és estimar-les com si no passessin. És a dir, el problema no és que la meva mare s'hagi de morir perquè té una edat en la que més o menys li toca. Això no és tràgic, això és biològicament normal. El tràgic és que jo me l'estimo com si això no hagués de passar mai. Doncs bé, estem parlant d'això. Aquest és el terreny en el que estem parlant, no? I després hi tornarem. Però bàsicament, perquè ens situem, què signifiquen aquestes astúcies contra la mort, no?
contra la mort no tenim res a pelar, absolutament, però contra la mort sí que tenim algunes astúcies, no?, per fer-la no tan dura, no? I avui el que els intentaré explicar no és un resum de totes les coses que s'han dit al llarg de la història de la filosofia sobre la mort, perquè això seria un autèntic disbarat intentar fer això, sinó que els plantejaré quatre referents, a més, bastant remots, no contemporanis, tret d'això que acabem de dir de Heidegger, que és un filòsof del segle XX, i que estan relacionats amb la música. I ara veurem per què, no? Comencem per les coves de l'antiguitat, no? Pel món rupestre. Resulta que fa que l'instrument musical més antic que es conserva es va trobar en una cova d'Alemanya i es va datar en carboni 14 com que tenia 35.000 anys. És una flauteta d'una mida molt semblant a la que porto aquí, però que no és això, feta amb un os de voltor. Per tant, és més o menys aquesta mida. Això que sembla una de purus, no? És la mida de flauta, diguem-ne, tocable, més petita que hi ha. Això es diu Garklein, i és una flauta, aquesta és de palissandre, no? I es pot tocar. I aquesta flauta es va trobar a la vora d'una pila molt ben amuntegada de cranis, no? Resulta també que la primera peça musical completa que es conserva, que és una peça grega, és l'epitafi de Seikilos, i és això, un epitafi, no és una cançó d'amor ni és una cosa de celebració, sinó que és un epitafi, després el comentarem, no? I per tant, tota aquesta relació obscura, no?, entre la mort, la música, la filosofia, etc., és el que intentarem resoldre, no? La flauta aquesta que es va tocar perquè us feu una idea de com sona, és una cosa insuportablement aguda, no?, que el Garklein en la música barroca sobretot es feia servir per imitar ocells, no? És un so, és gairebé estrident, però en aquest cas és una afinació normal, però en el cas de la flauta que es conserva és una afinació gairebé pentatònica, no? Bé, de què estem parlant? Estem parlant de cranis, de la presència de la mort i dels primers instruments musicals, no? El primer instrument musical probablement no és una flauteta com aquesta, sinó que és una cosa que es deia bramadora, i era una cosa que aquesta sí que no l'ha portat, perquè caldria fer una assegurança primer del públic, perquè seria un perill públic important. O sigui, una bramadora és una peça fusiforme, més o menys d'aquesta mida, de pedra o d'os, no?, així tallant, que es lligava amb una liana, i a la zona que hi havia més ressò de les coves es feia girar així a molta velocitat, i llavors generava una mena de brunzit que amb el ressò de la cova ho transformava en una cosa hipnòtica, no? En aquesta cova alemanya es van trobar, a més, una cosa que suposo que ha d'impressionar molt trobar això, no? Es van trobar les petjades en forma de cercle de les persones que havien estat seguint aquesta música. Home, aquesta música no és exactament una música, és aquest ritme, no? Llavors, escolti, però i això què hi té a veure amb la filosofia, no? És a dir, el fet de que una persona es posi a donar voltes amb una peça d'os o de pedra amb una liana, això aporta algun coneixement, i més concretament algun coneixement sobre la mort. Doncs bé,
Resulta que, en aquell moment segurament no, però els grecs, que eren molt espavilats, i concretament Tales de Milet encara era més espavilat que tots aquests, els grecs se'n van adonar que la freqüència de so, ells no sabien el que era una freqüència de so, però per entendre'ns, no? Que emetia aquest brunzit, no? Com més curta era la corda, més agut era, i com més llarga, més greu era, no? I d'aquí a començar a deduir doncs determinades coses que tenen a veure no ja amb la filosofia o amb la música o amb l'amor, sinó amb la trigonometria, perquè això, com vostès saben, això que estem fent així és un radi, i un radi descriu una circunferència, etc. No? Doncs bé, tota aquesta acumulació de saber, no?, ens porta en una cosa que comença sent una cosa molt pobreta, de la que probablement aquella pobra gent no en tenia la més mínima consciència del que estava fent, però que posteriorment doncs, avança cap al que ara nosaltres anomenaríem cultura, no? Bé, què són els cranis aquests, no? Bé, els cranis, que quan entraven he vist un allà de crani, no sé què hi fa aquí, si és de... Ah, no dic, igual és una persona que està molt fotuda o alguna cosa, però l'he vist molt fotut, diguem-ne, no? Bé, un crani no deixa de ser res més que la presència d'una absència, no? I per tant, un crani és una cosa que convida a pensar, no? Aristòtil, quan fa una distinció entre el que és natural i el que és artificial, ho fa en relació a si allò té un moviment en ell mateix o no. Una planta viva, no? Es mou sola, diguem-ne, no? Mentre que aquesta caixa que hi ha aquí, doncs es pot moure, però no perquè surti d'ella, no? Sinó perquè doncs, hi pot haver algun corc o alguna cosa així, no? Aristòtil diu, defineix el que és la naturalesa com, diu, ta kathautos kinesis, allò que té un moviment en si mateix, no? Per tant, ja des de les coves, no? La mort és present i dona lloc a reflexions que en aquell moment, insisteixo, són reflexions que ara trobaríem molt pobretes, però són reflexions importants, no? No sé si s'han parat mai a pensar que la primera representació pictòrica i d'alguna manera la primera representació de caràcter cultural, més enllà d'aquesta música de la que parlem, és una escena de caça, de cacera, i per tant és una escena de mort, no? És a dir, a les coves aquestes de fa 35.000 anys, hi han persones que estan seguint amb el verb aquest a caçar, no? Estan a caçant cèrvols i altres bòvids i altres animals, no? I per tant la primera representació és una representació de mort. Això de vegades ens n'oblidem, no? I a la vegada, a la vora d'aquesta representació de mort, hi ha un intent de perviure. Quan dic a la vora vull dir al mateix lloc exactament. Les primeres representacions del cos humà es feien amb pols ocre, no? Bufant amb una canyeta, amb la mà en una pedra i generant una imatge en negatiu de la pròpia mà. És a dir, era una manera de perviure a través de la representació, i aquestes mans estan a la vora d'on estaven aquests cavalls que estaven, o aquests cèrvols que estaven morint perquè els estaven caçant, no?
És a dir, en tot aquell ambient que és molt difícil ara mateix de poder visualitzar o fins i tot de poder-nos posar amb la ment d'una persona de fa 35.000 o 40.000 anys, no? I la presència de la vida i de la mort, no? I sobretot aquesta idea d'alguna cosa que pot servir per persistir i que de fet els ha servit, perquè les mans d'aquestes persones les podem veure ara mateix a internet, a qualsevol lloc. Aquesta gent va triomfar, és a dir, va perviure, no? De la mateixa manera que van triomfar els faraons en els seus enterraments, perquè encara ara els recordem i els tenim allà en aquesta presència d'una absència. Per tant, en això simplement el que els vull dir és que tot això ve de lluny, no és una cosa, diguem-ne, una dèria postmoderna de la preocupació per la mort i tal, no? És connatural a les persones. I ara els diré un secret. Les gallines, els gossos, els gats, etc., a diferència de nosaltres, són immortals perquè no saben que s'han de morir. No ho saben. És a dir, poden estar temerosos, no?, de que els passi alguna cosa, de que tenen por, etc., però no tenen una consciència de la mort. En canvi, nosaltres sí que tenim una consciència de la mort, no? I aquesta consciència de la mort es veu des dels inicis. O sigui, més inicis que això ja ens trobaríem a l'Australopithecus, no? Des dels inicis hi ha aquesta consciència i aquesta astúcia per provar d'anar una mica més enllà, no? Aquí sembla un viatjant que vaig traient coses que tinc aquí amagades i tal. A les tombes egípcies es conserva un instrument que de fet encara es fa servir al món àrab, però en una versió més llarga. Aquest que els he portat, això és un ney. Això està fet a Giza, o sigui, a la vora d'Egipte, no? A la vora de les piràmides, no? I aquestes canyetes rudimentàries, no? Estaven a les tombes dels enterraments, no? Fa poc al Caixa Fòrum em vaig veure un, naturalment no es pot tocar ni res perquè es desfaria, no? En una exposició que estaven fent al Caixa Fòrum sobre mòmies egípcies, no? Això és un instrument molt elemental que no té, si s'hi fixen, és un tub que no té res i encara ara es toca el ney, no? Es toca així transversalment, no, sense, és com si es bufés una ampolla i tal, es poden articular notes, no? Però és un so brut, no? Que per nosaltres, a més, com que no és un sistema, no, és un sistema modal diferent de l'occidental, doncs sona una mica estrany. Però això ja hi era, aquesta canyeta, ja hi era als enterraments antics, no? I encara una altra, aquesta de l'altre costat de l'Atlàntic, no? Una flauta, això és una còpia, no, si després no té cap valor, eh? Això és una flauta que a la vegada tenia uns usos, diguem-ne, una mica més sinistres, no? I és una flauta que emet un so, però la, diguem-ne, és una destral, això, no? Per tant, també està relacionada amb la mort, en aquest cas en una cultura que no hi té res a veure, no? I després, també aquest els ho ensenyo, però això també és de l'altre costat de l'Atlàntic, no? I aquest sí que sona molt bé, no? Això és una flauta Sioux. Ja veuen que aquí no ens estem de res, de coses rares no ens estem de res, no? Això és una flauta Sioux que és una afinació pentatònica, és a dir, no és exactament com la d'una flauta normal, i que té un so molt,
molt agradable perquè fa dos notes a la vegada, no? Té dos canals d'aire, no? En un emet una sola nota, un la, i en l'altre es pot fer una modulació pentatònica, no? Bé, tot això està relacionat amb la mort, radicalment relacionat, vull dir, directament, no? Però el que veurem ara és potser el més sorprenent, en el sentit de que és la primera peça musical que es conserva íntegrament. D'altres peces en tenim moltíssimes, no? de que s'han conservat de manera incompleta, però és una casualitat, no? Però és significatiu que la primera peça musical que es conserva sencera sigui un epitafi, és a dir, un homenatge a una persona morta, i encara és més casual, és gairebé miraculós, no? Que aquesta dona a la que està dedicat aquest epitafi es deia Euterpe, que és la deessa de la música. O sigui, per tant, ja sembla com si estigués fet expressament això, no? Bé, l'epitafi de Seikilos per nosaltres és difícil d'entendre. Ara els recitaré la lletra i tal, no? Però és difícil d'entendre, de la mateixa manera que és difícil d'entendre el món grec. O sigui, nosaltres quan llegim els aforismes d'Heràclit, no? Recorden tot això del riu, etc., coses d'aquestes, no? Ens pensem que entenem alguna cosa i tal, però allò, primera, no eren aforismes, sinó que són fragments escadussers de coses que no sabem ben bé on encaixaven i tal. I per tant, totes aquestes coses que tenen ja uns quants anys, diguem-ne, és molt difícil d'interpretar, si més no, la intenció. Una altra cosa és entendre el que diu, com ara veuran, el que diu s'entén perfectament. Però el que pretenia la persona que va fer aquest túmul, que li va dedicar a la seva dona, que previsiblement, no, va morir jove, no? És una cosa que no sabrem mai, no? Aquest túmul, l'epitafi de Seikilos, es va trobar al segle XIX. Tot això, les expedicions aquestes que feia Schliemann i totes aquestes històries, en ple romanticisme, això estava en una cuina a Aleppo, que no sé si queda res ja d'Aleppo, no sé si queda alguna paret en peu, però això es va trobar al segle XIX allà, en un clima, insisteixo, molt, molt especial, que és el del romanticisme alemany, no? Bé, aquest text diu així. Per entendre què diu aquí, no? L'escatologia vol dir dues coses molt diferents, perquè és una cosa, és hatos i escaton, això són paraules que en grec una cosa vol dir caca, diguem-ne, literalment, i l'altra cosa fa referència al més enllà, per tant són coses molt diferents. Per tant, quan parlem d'escatologia, de l'escatologia grega, parlarem del més enllà, no parlarem d'una altra cosa perquè seria indecorós, no? Bé, en l'escatologia grega tenia molt poc a veure amb l'esperança cristiana, és a dir, quan els grecs es morien, doncs anaven a un lloc que es deia Sheol, que seria aproximadament, per entendre's, com un parador d'autopistes en un capvespre de tardor, un diumenge a la tarda. Jo crec que era així, no? L'Hades, no? De quedar-te aclaparat, diguem-ne, allà, no? Bé, el Sheol no s'estava ni bé ni malament ni res, sinó que la gent estava en un estat, diguem-ne, d'idiotesa, no? Sense memòria, no? Havien de creuar havien de beure de la font de Leto, i d'aquí ve la paraula letal,
havien de creuar un llac, etc., i llavors acabaven allà. I en l'escatologia hebrea, és a dir, en la manera com es percep el més enllà des d'aquest punt de vista, no es diu Hades, sinó que es diu Sheol. I el Sheol és una cosa semblant, però diguem-ne que no hi ha esperança aquí. Vull dir, tu estàs allà i ja dic, jo crec que lo del parador de l'autopista un capvespre de tardor, plovisquejant una mica, allò que la cosa ja és molt trista, molt trista, doncs ve a ser això. No? Ho dic per entendre un parell de paraules que surten aquí. No? A l'epitafi aquest de 6 quilos, que és una diguem-ne, amb el sistema de notació grega es pot llegir perfectament com si fos música, hi ha els peus mètrics, no? els versos, i després hi ha la música. No? I diu així, el primer sorprèn una mica, perquè hi ha una frase abans de la cançó que diu: soc una pedra, una imatge. I et quedes una mica parat, no? Soc una pedra, una imatge. Quan diu soc, vol dir la pedra, no? Com si estigués parlant, com si estigués interpel·lant els que estan llegint, no? Diu, 6 quilos em va col·locar aquí com un signe durador de record immortal. Llavors la cançó diu, jo trobo que és una cançó molt bonica, no? Diu, mentre visquis, però fixeu-vos bé, per això he dit abans lo de l'escatologia grega i l'escatologia hebrea, eh? Diu, mentre visquis, després ja pots perdre tota esperança, no? Mentre visquis, brilla, no tinguis cap pena, perquè la vida és curta i al final la reclama el temps. I aquí en grec diu osontes, hi ha dues paraules que els sonaran d'alguna cosa, que és fainu i horonos. No? Fainu és manifestar-se, aparèixer, brillar, de fet, no? I horonos, doncs, és temps, no? El temps, vull dir que hi ha un parell de paraules que s'entenen, no? Llavors, aquest fragment, que és aproximadament del segle II abans de Crist, hi ha alguns que opinen que és del segle I, altres que el segle II, però és com a mínim més anterior a l'era cristiana, no? Si l'haguéssim d'ubicar taxonòmicament en alguna escola filosòfica, doncs és el més plausible, diguem-ne, seria ubicar-lo en el si de l'estoïcisme. No? Últimament, he vist coses realment que em semblen sorprenents. Suposo que tu, Josep, també t'ha passat de gent que diu, és que jo sóc estoic i tal, com podria dir que és del Barça, diguem-ne, no? No sé, curiós, no? Que ser estoic, o jo sóc epicuri, o jo sóc no sé què, és una cosa que em sembla una mica estranya, no? Però en aquest cas sí que es pot ubicar dins de l'estoïcisme, i ara llegiré després un fragment de Marc Aureli, no? Per veure com sona tot això filosòficament, no? Més enllà d'aquesta cançó. No? Bé, mireu, l'estoïcisme, encara que ara pugui semblar estrany dir això, era sobretot una física, o sigui, una manera d'entendre la natura, no? Que avui tot això és anacrònic, tot el que estic dient, però per entendre, no? Era una manera d'entendre la natura que avui consideraríem determinista. És a dir, hi ha unes coses que passen inexorablement, o sigui, que passen perquè han de passar. O sigui, si jo ara solto aquest rellotge, caurà, no? Perquè ja, per culpa de Newton, ja ho saben, eh? això de la gravetat, abans d'això no passava, no? Caurà inexorablement, no? Mentre que jo ara puc deixar aquest rellotge a damunt d'aquesta taula o el puc llançar al públic o me'l puc posar al canell un altre cop. No? És a dir, hi ha coses que no poden ser d'una altra manera de la que són, i hi ha coses que sí que depenen
de nosaltres, no? Llavors, com bé diu l'epitafi de Saikilos, no? Està en el nostre en la nostra mà brillar en el sentit de viure plenament, diguem-ne, no? I inclús de fer un bé als altres, no? Brillar en aquest sentit. En grec la paraula és manifestar-se, no? Però el verb phaino en grec és un verb realment complicat es pot traduir de diverses maneres, no? Doncs bé, està en la meva llibertat, no? Manifestar-me, brillar o estar en la meva llibertat, doncs el fet d'estar tot el dia trist i tal, no? El que no està en les meves mans és viure eternament, no? I per tant, el que diu aquest epitafi és exactament això. Mentre visquis brilla, però després, escolta, la mort es cobra el seu tribut, no? Ja els llegiré un text de Marc Aureli. Marc Aureli era, bueno, saben que era emperador, no? Que això, pocs filòsofs hem arribat tan lluny com Marc Aureli, vull dir, això sí que són unes oposicions, d'arribar emperador romà, no? I jo crec que és un fragment, n'hagués pogut triar altres, però he triat aquest perquè jo crec que permet explicar el que estem intentant comentar ara, no? Diu, en la vida d'una persona, el temps és un punt. La substància, aquí, substare, el que està per sota, diguem, no? Quelcom que flueix. La sensació, el que veiem a través dels sentits, vaga. La composició del cos, corruptible. L'ànima, vagarívola. La fortuna, ara fortuna ja no l'empleem aquest concepte, no? en el mateix que feien els grecs i els romans, la fortuna enigmàtica i la fama indexifrable. O sigui, que saber com serem recordats, ells quan pensen en la fama, pensen en una cosa en la que nosaltres ja no hi pensem gaire, no? No sé si recorden una en castellà que són uns versos que diuen és que això no estava previst, ara igual m'equivoco, però todos los bienes del mundo pasan presto y su memoria salvo la fama y la gloria. És a dir, l'única cosa que no flueix, que no es corrompa, etcètera, etcètera, és la fama i la glòria, no? I justament quan està Marc Aureli diu això, que la fama és indexifrable, s'està referint a que poden passar moltes coses, no? Per dir-ho en no gaires paraules, tot el que pertany al cos, ja tornem aquí a una referència a Heràclit, és un riu. Tot el que és de l'ànima, un somni i una il·lusió. La vida és una guerra i un exili a l'estranger. I la fama pòstuma, oblit. I ara ve l'astúcia filosòfica, no? O sigui, Marc Aureli, pobre, no es va morir com ens morirem tots, però fixin-se en aquesta part astuta, no? Diu, per tant, què ens pot fer companyia? Únicament i exclusiva, la filosofia. I aquesta consisteix a preservar el daimon interior, exempt d'ultratges i de danys, amo dels plaers i de les penes, sense fer res a l'atzar, sense actuar amb falsedat ni hipocresia, al marge d'allò que fa un altre o deixa de fer. A més, i ara ve el gran truc dels estoics, no? A més, la filosofia consisteix a acceptar allò que s'esdevingui i que ha estat assignat a cadascú com a provinent del lloc on ell ha vingut i, sobretot, esperant la mort amb un pensament favorable, amb la convicció que no és altra cosa que la dissolució dels elements dels quals
es compon cadascun dels éssers vius. Alhora, si pels mateixos elements no hi ha res temible en el fet que cadascun es transformi en un altre, per què cal tema la transformació i la dissolució de totes les coses? Això és, en efecte, s'esdevé d'acord amb la naturalesa, amb la físis, eh? Per això deia allò de la físis al començament. I res no és dolent d'acord amb la naturalesa. Llavors, per què això és una astúcia en relació a altres podríem dir discursos que sembla que diguin el mateix, no? Doncs perquè la religió, per exemple, en el cas del cristianisme, l'esperança cristiana és un consol, però no és una astúcia. Aquí no està plantejant exactament un consol, sinó que està plantejant una altra cosa molt diferent, que és una astúcia. És a dir, si jo aquesta copa la puc mirar així de molt a prop, la puc mirar així, la puc mirar així, i segons com la miri, la meva relació amb aquest objecte variarà. Doncs bé, en el cas de la mort passa exactament el mateix. Per tant, això no consola. No és exactament un consol en el sentit que pot ser un consol l'esperança cristiana, o que pot ser un consol per als musulmans el seu paradís, no? Sinó que és una astúcia, és una manera de diguem-ne, de veure les coses favorablement, no? Bé, en el cas del món semític, pensava que havia previst una altra cosa abans. En el cas del món semític hi ha la primera al·lusió a la mort, és una cosa que l'enllaça amb el món arcaic grec. O sigui, l'al·lusió a la mort és plantejada per Déu a Adam i Eva, no? I després reformulada per la serp, no? En relació al coneixement. Això, tant des del punt de vista hebreu arcaic, no? Com des del punt de vista grec arcaic, això és una cosa molt, molt important, no? Que porta, per exemple, a la figura de l'esfinx. L'esfinx feia preguntes i si no les sabies contestar, malament rai, diguem-ne, no? És a dir, el coneixement lligat a la mort ens torna a portar amb això, no? El Gènesi, quan la serp, en el cas que la serp hagués parlat en llatí, no? Però queda sempre muda més dir-ho en llatí que d'una altra manera, no? En el cas de que la serp hagués parlat en llatí, lliga aquesta supervivència eterna amb el coneixement, o sigui, diu a Gènesi 3:5, diu: "Eritis sic ut di scientes bonum et malum", és a dir, sereu com déus, coneixedors del bé i del mal. Bé, això és una cosa que ara, de vegades llegint el Gènesi, no, ens passa desapercebuda, però en el món arcaic i en el món grec també, tot això tenia molt de sentit, no? Hi ha un llibret que jo he fet un tip de recomanar sempre, un llibret molt breu i jo crec que comprensible per a una persona encara que no tingui una formació filosòfica, diguem-ne, tècnica, no? d'un autor italià, de Giorgio Colli, no? Que es diu La nascita della filosofia, el naixement de la filosofia, en el qual comenta, no? la mort d'Homer, segons la doxografia, no? I fixin-se quina cosa, continuem parlant de mort i de coneixement, eh? Fixin-se quina cosa més estranya, no? Diu: "Homer passejava per una platja i va trobar uns nens a la sorra i els va preguntar
què feien. I els nens li van respondre amb un enigma. Li van dir, el que hem agafat ho hem llançat i el que no hem agafat ho portem. I era un enigma pueril, no?, referit a que en comptes d'estar pescant s'havien tret polls. Per tant, el que no havien agafat ho duien i el que havien agafat ho havien llançat, no? Bueno, fins aquí és una anècdota trivial, no? No té més importància, no? Però l'interessant d'aquesta història és l'última frase, diu: "I llavors, en no poder resoldre l'enigma, Homer va morir d'aflicció." Diu, home, escolti, estem parlant de, si em permeten, d'una collonada, no? És a dir, com pot ser que algú es mori d'aflicció per no haver resolt una endivinalla, no? Doncs bé, això per nosaltres és una cosa estranya i fins i tot risible, no? Però els grecs arcaics són una cultura agonística, no? Una cultura agonia, ja que estem parlant d'això, no? Agonia no vol dir un estat proper a la mort, agonia vol dir lluita. Vol dir literalment lluita, no? I una cultura agonística és una que creu, diguem-ne, en les virtuts de la lluita, sigui una lluita de caràcter dialèctic o sigui una lluita guerrera, com la que feien els seus exèrcits, no? Per tant, des del primer moment, tant en el món semític com en el món grec, no? Hi ha aquesta consciència, no?, de que la mort i el coneixement van lligats. I això que ens porta de cap el valor de la filosofia, no? El valor terapèutic en el sentit de aquest astut que diem, no d'arribar a la vida eterna, no? Sinó en el sentit astut de fer-nos, diguem-ne, de construir-nos a nosaltres mateixos de tal manera que totes aquestes imatges que ens fan por, ens provoquen malestar, doncs siguin percebudes d'una forma que no ens faci tan mal, no? I a veure, és que estic mirant si anem bé de temps encara. Bé, i hi ha un altre referent que volia tenir en compte, no? El que passa que no ens donarà temps de fer una cosa que volia fer, però bueno, la manera com els japonesos interpreten, ara anem, ja hem anat a Europa, Amèrica, ara ja anem cap al Japó, ja estem de tornada de tot, no? Els japonesos perceben la mort d'una manera, inclús ara, els que no són cristians, no? D'una manera molt diferent a la nostra, no? No forçament una manera nihilista, però sí una manera d'entendre la vida i la mort que fa que, per exemple, el suïcidi per honor no tingui les característiques, diguem-ne, tan terribles que pot tenir en la nostra cultura, no? Bé, els japonesos tenen una tradició musical que es diu suizen. Jo no sé, un borrall de japonès, quatre paraules. Suizen, que vol dir literalment pensar bufar. O bufar pensar, diguem-ne, no? No vol dir pensar bufanos o bufar pensar. No, vol dir en un mateix verb apareix el concepte aquest de i això, diu, bueno, això perquè aquesta gent són molt estranys i tal i no sé què, però fixeu-vos que tots aquests instruments que són de vent
tenen una característica en comú i és que el que els fa bufar és el que en llatí nosaltres en diem spiritus. O sigui, l'espiritus és l'alè que fa emetre un so i a la vegada l'alè vital, no? I per tant, nosaltres quan estem emetent un so, això és un shakuhachi, això és una flauta de bambú, no?, que acaba amb la part de l'arrel allisada, no?, i que té un so inevitablement japonès, diguem-ne, no? Sona, no pots cantar una jota, diguem-ne, amb això, perquè és diguem-ne, inevitablement japonès. Doncs bé, una de les coses, per entendre com ells veuen la mort, no?, una de les coses que en l'estètica japonesa, en l'estètica musical, aquest so brut, o sigui, això sona... O sigui, vostès senten el meu alè, no? I encara més... O sigui, això ho fan expressament, no? Una de les coses que diferencien la cultura japonesa estèticament de la nostra és que, així com nosaltres intentem fer un so net, no? O sigui, si poguéssim... Nosaltres faríem així, no?, perquè sona gairebé com una flauta occidental, però ells no ho fan així, no? Per què? Doncs perquè resulta que això, no sé si ho han vist, però això és una canya. Això és una canya i jo sóc una persona i això és aire, no? Aleshores, això ha de sonar com una persona que li posa aire dins d'una canya. I diu, escolti, això nosaltres busquem una altra cosa i tal, no? Doncs bé, el tractament que ells mateixos tenen sobre aquesta qüestió, doncs està bastant relacionada, amb aquesta qüestió, no? Hi ha una foto impressionant que es pot trobar, el que passa que té molt baixa resolució, d'uns kamikaze tocant aquest instrument, el shakuhachi, a la vora d'un avió abans d'anar a suïcidar-se, no? I estan tocant una peça que es diu tamuke, que tamuke vol dir els braços, les mans en posició, com es diu ara, en posició de pregària, no? Bé, i com que falten 5 minuts, acabem d'una... per això dic que no dona temps. Llavors, molt bé, ara hem vist unes quantes astúcies així molt ràpidament, perquè no donava temps. Imaginen-se si arribo a intentar a fer l'absurditat de fer un resum de tota la història de la filosofia parlant de la mort. I llavors ja seria una cosa com a ridícula, no? A mi m'agradaria acabar, diguem-ne, de dir, molt bé, ara hem vist unes quantes astúcies i tal, i ara quines astúcies tenim nosaltres? Volen la resposta amb la mà al cor? Cap. Ja no en tenim cap. Ja no tenim ni l'astúcia ni la confiança en aquesta drecera intel·lectual de la filosofia. La majoria de la societat ja no en vol saber res del consol de la religió. Però, a més, hi ha un fenomen que jo considero cada vegada més preocupant, no?, en relació a la gent jove, no? I és que mai com ara aquesta generació de nois joves, no?, i noies havien vist tants morts en la ficció, als videojocs, a les sèries, a tal, o sigui, en veuen un promig de 500 cada mitja hora, no? I a la vegada, quan es mor l'avi, li diuen, escolta, a la nena no la portis perquè... no, tal, que es quedi amb la tieta, no? I l'avi no l'arriben a veure mai. Llavors, clar, aquesta disfunció la podíem tractar com un fenomen costumista, no? De dir, bueno, és una cosa que podia ser d'una manera o altra, però jo crec que és més profund del que sembla, no? O sigui, d'una banda, la proximitat bestial amb la mort fictícia
i d'altra banda la llunyania també bestial absoluta, fins al punt de no haver vist mai un cadàver, no? Encara que sigui d'un familiar, genera, el veu entendre, doncs una cosa que jo m'atreviria a dir que no és gaire bona. No? I a més, i amb això ja acabo, i a més hi ha un altre problema. No? No està gaire clar que haguem acceptat que som mortals en aquests temps postmoderns que corren. No? Si vostès van en un gimnàs, veuran que no hem acabat d'acceptar això. No? És a dir, que hi ha una manera d'entendre el cos i la salut com si diguessis, home, potser no, però clar, si menjo bledes cada nit i no bec més cervesa, doncs igual sí. No? I per tant, aquesta espècie de confiança completament ridícula, no? amb una mena de culte al cos i la salut, ens genera més malestar que una altra cosa. No? Quin és, i amb això sí que acabo, no? Quin és el nostre trist consol avui en dia? No? Doncs són els ansiolítics. Són els ansiolítics. Ja està. Llavors, clar, una cultura que pretengui anar més enllà amb l'orazepam, diguem-ne, doncs és una cultura abocada a la neurosi. No? Per tant, escoltin, llegeixin coses interessants de filosofia, escoltin bona música i visquin la vida, com diu l'epitafi de Seikilos, brillant. Gràcies. I nosaltres ens acomiadem. Aquí també recordeu que des de Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca, des d'avui mateix i fins diumenge, us estarem oferint tota la programació del Vilapensa, aquestes conferències, a les 7 de la tarda, excepte dissabte i diumenge, que serà a les 6.